Hola famílies, benvingudes a un nou capítol i, bueno, doncs avui possiblement és el penúltim capítol. Una pena, m'estava encarinyant de fer això. Però el confinament s'està acabant i per això és el penúltim capítol. Bueno, ara sí que sí, no m'enrio més, dins capítol! Hola famílies, avui veureu un capítol en el que repassarem com han anat les tasques que vam fer el dia anterior. Tenim un convidat especial, en Gabriel, després no mira els capítols, però ens ha explicat que té molta curiositat de saber què es parla aquí abans i després de l'actuació en la que ell intervé. I sense més, avancem amb el capítol. Bueno, va, nois, anem a repassar, aviam com ha anat aquesta setmana l'organització de les tasques, vale? De les feines a casa. Uf, jo m'he fartat. Tu t'has fartat, no? Sí. Alguna situació a millorar? Us heu trobat amb alguna cosa que no us agradés? Vam fer bé de... Bueno, ens vam despertar amb ganes de netejar la casa. Jo vaig estar bé. Tu vas estar. Jo no. Jo no tenia ganes, la veritat, de netejar. És avorrit i no m'agrada. Ja, ja. Sí, les tasques de casa no acostumen a ser una tarea que agradi a... molt a tothom, que vingui molt de gust fer-les, saps? Llavors, per això les repartim. Jo, a mi, que m'agrada és fer-la. Vale, doncs podem tenir en compte això. Podem tenir en compte això. Està bé que vegi que no li agrada, perquè per entendre que no ens agrada a ningú. Si així poguéssim escollir fer una altra cosa, no es podríem fer neteja, però que ho hem de fer. No, m'agrada que el difícil, doncs, jo ho vaig fer i els amics, com el Gabriel, es van escaquejar. I la mare, el pare em va ajudar. Què era el difícil? Que m'has escaquejat. Gabriel i jo ens vam escaquejar? Ah, molt bé. Què era el difícil? El de la roba. De rentar la roba, estendre-la. Sí. Però vam posar ordre, no? Vam dir primer toca tu, després toca el Gabriel, després toca la mare i ens hem anat tornant, no? Bueno, jo ja ho he fet unes dues vegades. Dos vegades? Dos vegades més? Des del dissabte? No, el dissabte més una altra vegada. Més una altra vegada. Quan va ser aquesta altra vegada? Mira, el dia exacte no me'n recordo, però sí, va. Jo és que he ficat la rentadora una vegada aquesta setmana. Jo també l'he ficat una vegada aquesta setmana. Sí, jo també. Ah, i només pringo jo. Bueno, jo no he vist que posessis rentadora, després anem a fer una prova, a veure si te'n recordes de com es posa i tot plegat. Vale. El que sí que se'm està acudint que podem fer és fer una graella, perquè cadascú vagi apuntant, no?, que això poder sí que ho podíem millorar. Anem apuntant a mesura que anem fent tasques, no?, i així queda tot registrat i ho podem tenir en compte. Si no, no et sobrecarregues tu. Clar, pobra. I repartim una mica més. I aquestes vegades que has rentat la roba i que no ens hem acabat d'enterar, no sé que ho hagis fet de matinada, queda més repartit. Tu vas netejar vidres, no? Vaig veure? És que no, a mi, si treballo amb equip, no em costa res fer-ho. Fem aquesta graella i la deixem ben preparada. Jo crec que tu i jo podem deixar de fer tasques a casa, perquè ja veig que tots ho poden repartir entre ells. Sobretot Marc està treballant moltíssim aquests dies. Molt bé. Cada una que tens. Hi ha una cosa que sí que és la responsabilitat meva, que se m'ha passat, però és que no hi he pensat i m'he de posar i m'has ajudat amb això, que és el tema que tu vas demanar que volies cuinar. Llavors tenim quan fem les maduixes, quan fem el pollastre, quan fem el canyó, són coses que pots aprendre a fer tu i que t'he d'implicar jo en això. Vale? Sí? Sí, ho veiem? Sí, sí. De fet, l'Abril està molt implicat a la cuina. L'Abril està molt implicat a cuina i poder et va molt bé també a tu. Vale, doncs prepararem aquesta graella, la posarem a la nevera i així tothom que segons vagi fent tasques va tassant, va marcant i així tenim com el control i l'organització de què és el que hem de fer, qui ho està fent. Sembla bé? Perfecte, doncs la preparem després. Va, fet. Hola famílies, com heu pogut veure, sempre hi ha diferents punts de vista i diferents visions de com està equilibrat o no equilibrat el repartiment de tasques. És evident que si teniu fills més tipus Gabriel, que tenen un alt sentit del deure i un esperit més solidari,
Igual no teniu que fer les coses tan per escrit i els pactes verbals són suficients i quan es veu que a casa hi ha molta feina, doncs és el primer que se suma a treballar-hi. Val? Però com que suposo que aquesta no ha de ser la mitjana de funcionament dels nostres fills, no ho hauria de ser per qüestió natural d'evolució psicològica dels nens, estarà bé que quedi per escrit i que quedi ben ordenat. No és que siguin dolentes persones o que siguin éssers molt egoistes en miniatura, només és que en el seu moment de desenvolupament no estan en aquesta fase. Llavors els hi hem d'acompanyar i els hi hem de combinar. No? Per tant, si tinguéssim que traspassar-vos a tres inputs, que busquéssim tres inputs clars amb el tema d'acords i consensos, seria que els acords siguin clars, que siguin per escrit i sobretot que puguem anar redefinint-los i avaluant-los a mesura que anem passant. D'aquesta manera veureu que és molt més fàcil i ens estalviem molts conflictes. I explicat això, ja dius que els capítols aquests s'acaben. Ens queda un últim capítol on farem un repàs i un resum doncs, de tot el que hem fet i on us guardem alguna última sorpresa abans de parlar. Ara estem en un moment justament en el que ens hem d'organitzar per anar sortint a fora i llavors ens preparem per aquesta nova etapa d'aquesta realitat canviant, no?, que estem vivint tots junts. I ara sí, com sempre, us deixem amb el Marc que tanca el capítol. Bueno, ara sí, ens veiem en l'últim capítol d'aquesta sèrie. Espero que sigui molt divertit i que us hagueu passat molt bé!